Hola, estic aquí amb el meu amic Carles i també director de fotografia i com que vam fer l'altre dia ens va agradar bastant, avui repetim. Amb un fred que pela, no sé si sortirà bé o no. Anem a veure. Thank you.
Better get back, 'cause I'm ready for more than this. Ever
no, no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Bueno, avui ja hem acabat, jo de ballar claqué i el meu amic de fer de director de fotogràfic, i anem a descansar un rato i a fer una xerradeta i prendre alguna cosa. Vale, adeu. Bueno, aquí de relax, eh? S'està molt bé aquí. I això ho va descobrir, ho vaig descobrir mitjançant el meu amic Carles. Adéu.